més que entrenat, a més arribo motivat. Sí que són àrees dures les que he portat, però també són àrees molt agraïdes, que al dia a dia doncs, vas avançant moltíssim i veus el fruit gairebé immediat doncs, del teu treball, tot i que n'hi ha molta feina a fer encara. Sí, el llistó el tenim molt alt. El 2019 vam guanyar les eleccions per primera vegada des de la instauració de la democràcia. Vam obtenir el millor resultat que hem tingut mai i, evidentment, el llistó està alt. La idea és superar-lo, si és possible. A mi m'agradaria arribar a l'alcaldia tocant de peus a terra com estem fent ara, sense perdre de vista, no, aquesta proximitat, aquest saber estar al costat de la gent. Crec que això és molt important. Si ens tanquem en un despatx, no sortim d'allà i gestionem el dia a dia d'un municipi, probablement la meitat de les coses se'ns escaparan. I hem de continuar, doncs, això, continuant al peu del canó, al peu del carrer, al costat de la gent. De les primeres coses que farem nosaltres serà fer un pla d'acció municipal de cada regidoria, fer-lo públic i treballar a partir d'això. Sobretot, no tant de cara a la ciutadania, que també, sinó de cara al funcionament intern, perquè els treballadors i treballadores de l'Ajuntament sàpiguen quines són les directrius que vol impulsar el nou equip de govern. Acció climàtica, el que actualment és medi ambient. Acció climàtica és un departament on només hi ha una persona treballant. I, evidentment, amb la situació d'emergència climàtica que tenim en aquests moments, això s'ha de dotar no només de recursos econòmics, sinó de personal, i això també serà una de les prioritats. I una reestructuració d'aquest departament ha de ser immediata, gairebé només entrar, el primer que hem de fer és això. Estic d'acord en que alguns dels departaments que resideixen allà s'haurien de desplaçar a noves ubicacions. Per exemple, la policia local. La policia local té unes instal·lacions que no són les que es mereix un cos com el que tenim, i de fet està plantejat ubicar-les als baixos dels pisos que es construiran al carrer Alacant. Hi haurà una regidoria de participació ciutadana i, a més, una regidoria específica per les entitats. Sabem que el dia a dia de les entitats, la relació que hi ha amb l'administració, a vegades és difícil, precisament per aquesta xarxa de tràmits burocràtics que sovint han de patir, i això ens hauria d'ajudar a que la relació aquesta fluís més i que les entitats tinguessin una relació més amable amb l'administració. En àmbit esportiu, sí que és cert que jo crec que ha sigut l'àrea de govern en la qual s'han invertit més recursos, així, a grosso modo, gairebé més de 3,5 milions d'euros, però això no s'ha traduït a la pràctica en tindre més metres quadrats d'equipament esportiu. Sobretot hi ha una carència en equipament esportiu indoor, no? Per aquests esports, bàsquet, futbol, rítmica, esgrima, etc., que no tenen espais, perquè són entitats que han crescut molt, no tenen espais suficients per poder desenvolupar la seva tasca. I en aquest sentit la nostra proposta és construir i a més, en el lloc en què les entitats ens diuen que ho hem de fer, que és entre l'aparcament de l'Esclat i l'escola Jacint Verdaguer. Allà hi ha una parcel·la municipal i allà hi ha d'haver un pavelló multiús. Un pavelló multiús que tampoc ha de ser una gran cosa, com els que tenen els pobles d'aquí al voltant, a Torrelavit, a Sant Pere, etc. I que, a més, aquest pavelló també ens ha de permetre que si en algun moment determinat volem fer-hi un acte cultural, una festa major, un cap d'any, un concert, també sigui factible fer-ho. L'esperit ha de ser cultural, que hi ha d'encabir-hi l'escola de música. A partir d'aquí, a l'equipament cultural, si es fa una exposició d'escultura, d'art, de música, de pintura, etc., ja es anirà definint amb el pla d'usos que se'n faci d'aquest edifici. Però el que està clar és que l'esperit va quedar perfectament definit en aquest procés participatiu i nosaltres el respectarem. Si som realistes, és difícil. No descartem en un futur que el centre pugui acabar incorporant-se al patrimoni municipal, però a curt i mitjà termini nosaltres veiem més clar l'Ateneu. Evidentment, el camí que hem començat amb la implementació dels xips és el que ens ha de portar que els propers anys hi hagi el pagament per generació. Això vol dir que qui més genera més paga, perquè l'objectiu final del porta a porta no només és reciclar millor i separar bé les escombraries, sinó és generar menys residus. Les estadístiques són fredes, però són inqüestionables. Sant Sadurní és dels pobles amb un índex de delictes més baixos de la comarca. Per exemple, estem per sota de ciutats tan perilloses com Puigdàlber o Sant Cugat Sesgarrigues o la Granada. Estem per sota. Estem per sota, evidentment, de pobles que potser ens hauríem de comparar, però també són més grans, com Martorell o com Vilafranca. Estem molt per sota. Quin problema tenim? Doncs que quan tenim un episodi es concentra en molt poc temps
i això genera alarma social des de certs partits polítics. Això és una cosa molt irresponsable, fer discursos incendiaris a davant d'una concentració que reclama seguretat, que s'entén que hi hagi el malestar aquesta de la ciutadania, ho trobo absolutament irresponsable i fora de lloc.